Aquesta sèrie està basada en fets reals. Existeix poca documentació sobre els segles IX i X, per la qual cosa els especialistes sovint han interpretat els fets de manera diferent. Els noms dels personatges són reals, el vestuari, les armes i els decorats s'han triat seguint criteris de rigor històric. I en els capítols anteriors? Guifré el Pilós desobeeix el rei franc que l'ha nomenat. Conquereix terres al sud fent avançar els comtats i en una batalla amb els andalusins de Lleida és ferit de mort. Poc abans de morir, Guifré el Pilós transfereix el títol de comte als seus fills, un gest que serà considerat com l'inici de la dinastia dels comtes de Barcelona. El seu hereu, Guifré Borrell, es veu a la necessitat de ser ratificat pel rei. Aniré a Tours. No hi vagis, per l'amor de Déu, Guifré. Et matarà. El rei et matarà. El comte Sunyer d'Empúries, cosí de Guifré Borrell, és pirata i partidari de no demanar permís a ningú. Et buidarà els ulls i et tallarà la llengua. Guifré Borrell, que pot ser considerat traïdor, s'acomiada del seu germà petit Sunyer i va a Tours acompanyat de l'arquebisbe Arnús, referent religiós de les terres de la Marca Hispànica, i es troben davant d'un rei de només 14 anys, però colèric. La meva voluntat és que et tallin la llengua. Majestat! Amb tot, Guifré Borrell sap que el regne és dèbil i exigeix al rei que validi el seu títol. No. No què? El meu pare en morir em va llegar el comtat. I quan jo mori, el llegaré al meu successor. Després de Guifré Borrell, cap més comte català anirà a jurar fidelitat a cap rei franc. Profundis clamaviat te, Domine. Domine exaudi vocem meam, fiant aures tuo intendentes, in vocem deprecationis meae. Si iniquitates observaveris, Domine, Domine qui sustinent, qui apud te provinciatio est. Ha estat el millor dels pares, el millor dels germans i el millor dels comtes. Que aquestes llàgrimes, amb les que accepto el seu llegat, siguin les últimes que Barcelona veurà plorar el nou comte. Guifré Borrell va morir sense descendència masculina. Per això, qui va heretar el seu títol va ser Sunyer, el seu germà petit. Un noi que amb prou feines tenia 21 anys quan es va convertir en comte, però molt capaç i decidit. I, sobretot, ambiciós.
Jo crec que Sunyer va ser, potser en algun aspecte, bastant hereu del seu pare, perquè el seu pare va encapçalar una empresa molt arriscada, no? Eixamplar les fronteres que devien començar a les Gorges de Ribes i portar-la fins a Cardona. La qüestió era si ho feia en nom propi o en nom del rei. Però bé, jo vull dir que, com a mínim, militarment era un home que sabia córrer riscos, i ho feia a consciència. Jo diria que Sunyer també, potser més i tot, més agosarat, però Sunyer era un home ambiciós. I això es va notar amb la relació amb els seus cosins de Besalú Cerdanya. Les ambicions de Sunyer van fer que entrés en conflicte amb els seus familiars de la Cerdanya. A la mort de Guifré Borrell van esclatar disputes entre cosins, principalment per les terres del Ripollès i pel control del comtat d'Urgell, que se'l disputaven Sunyer de Barcelona i Seniofred de Cerdanya. Tots ens congratulem de que siguis el nou còmite de Barcelona. Benvolgut, oncle. Agraït, Seniofred. Com van les coses per la Cerdanya? Bé, però encara aniríem millor si deixessis de fer reclamacions inoportunes sobre el nostre comtat. Seniofred, quan no era comte sempre reclamava allò que és just. Com vols que deixi de fer-ho ara? Que sóc comte. Pensava que el comtat et faria més savi, no més sord. Còmite. L'art de governar consisteix en resoldre conflictes, no atiar-los. Sou tan jove. El vostre pare i germà no van tenir temps d'inculcar-vos la virtut de la prudència. Prudència? Prudència? Alexandre no va arribar a l'Índia amb prudència, sinó amb elefants. Cèsar no va conquerir la Gàl·lia amb prudència, sinó amb legions. Còmite, l'ambaixador dels cordobesos espera. El fem entrar? No. No, que se'n torni. No? No. Però per què no els vol rebre? Si és una ambaixada de pau. Perquè els vull fer la guerra. El que a mi em consta és més d'una baixada de Sunyer, una va arribar a Almeria, i moltes naus de Sunyer i de les islàmiques es van cremar, això diu la crònica, varen ser incendiades moltes naus i van pactar perquè ja no quedava res. El representant del rei de França. El faig entrar o el torno qui és gran. Si us plau. Còmite, el rei lamenta la mort del vostre germà amb la mateixa intensitat amb què l'alera que vos el succeiu com a còmite de Barcelona. D'altra banda, m'ha demanat que us pregunti quan penseu viatjar a Tours per renovar el jurament de fidelitat del rei dels francs i dels gots? El rei franc s'ha acabat. S'ha acabat. El rei franc desapareix, jo crec que desapareix de la història de Catalunya amb la mort de Guifré el Pelós. Al segle X ja no compta el rei franc. Sunyer de seguida va evidenciar el seu esperit guerrer. Un comte que va guanyar territori amb l'espasa, habitualment victoriós. Sunyer és un home que a nivell d'estratègia militar ho té molt clar. Probablement aprofita
a les estructures que allà els seus antecessors directes, i fins i tot Guifré probablement havia fet amb el castell de Queralt, que era una falca profunda que s'introdueix 50 quilòmetres en el territori andalusí per desestabilitzar tot l'entorn del Penedès en profit propi, de tal manera que Sunyer pràcticament porta les fronteres o els límits dels territoris de la Marca fins a Tarragona, fins a les muntanyes de Tarragona, el Vendrell, des del Montmell, que és a la talalla extrema que arriben, ja es divisa Tarragona i el Pla de Tarragona. En època del comte Sunyer, la frontera ja ha anat avançant, les terres del Penedès ja hi han anat apareixent castells, i per tant diríem que des d'aquest punt de vista el domini de Sunyer s'acosta cap a les terres de Tarragona. Prendre Tarragona no és impossible. Allò difícil serà mantenir-la. Té muralles molt antigues i massa extenses. Els cordobesos no tenen prou guarnició per defensar el perímetre. Caurà fàcilment. Però quan conquerim la ciutat haurem d'afrontar el mateix problema. Guarnir-la. Pare, jo guarniré la ciutat. Abans hem de conquerir-la. Envia a mi. I quan tingui Tarragona, que la recuperin serà tan impossible com veure plorar el Comitè de Barcelona. Senyors, els prego que em deixin amb el meu fill. Armengol, no et duré a la campanya contra Tarragona. Com? Però per què? Per què? Perquè ets massa important. I vull que un dia siguis comitè. Si et passés res mai m'ho perdonaria. I com vols que un dia sigui comitè si m'impedeixes lluitar? Mentre tu, el comte que no plora, fa 1000 campanyes, jo m'he de quedar aquí, a Barcelona, en companyia de dones, cuiners i maratrius. Així es cria un comitè. Que vinguin els meus fills, Miró i Borrell. Mongol. Ens has fet cridar, estimat. Sí, Riquelda. El meu pare va morir en batalla quan jo tenia la vostra edat. Per fortuna, el meu germà gran va cuidar-me i va fer de mi l'hereu d'aquest comtat. Si em passés res, el vostre germà Armengol cuidaria de vosaltres com un pare. Ho heu entès? Anem, fills. I tu, ho entens ara? No pot passar-te res. Ens ha costat massa transmetre els comtats als nostres fills. Si el meu primogènit morís... Almenys deixa'm que t'acompanyi. Et juro que no entraré en combat sense el teu permís. No! Armengol! Si torno victoriós t'associaré al govern. No et crec. Pare, has fet la guerra perquè el teu fill sigui comitè. I jo vull ser un bon fill. I algun dia un bon comitè. Però deixa'm ser-ho. Pare, deixa'm ser comitè. Sunyer va tenir un govern força extens i aprofitant que el domini musulmà, els territoris musulmans estaven en una posició una mica més dèbil perquè estaven en conflictes interns bastant importants, doncs va aprofitar
per expandir-se cap al sud, per la zona de l'actual Penedès. Mentre el seu pare s'havia dedicat a confirmar l'ocupació de la zona d'Osona i el seu germà sembla que també s'havia dedicat una mica més a la zona del Llobregat, ell el que va fer va ser avançar de manera important cap al sud, per la zona, per exemple, va fer la carta de poblament d'Olèrdola, que era un territori en aquell moment bastant avançat. El califat de Còrdova era l'estat més poderós de l'Occident al segle X. Per tant, intentar moure ni que fos 1 mil·límetre de la frontera era molt arriscat. Doncs ens consta que Sunyer va arribar amb les seves tropes fins a les terres de Tortosa, amb una expedició, i va imposar un tribut al governador musulmà de Tortosa, que en diuen ràfiques, no sabem ben bé el que és, però sembla que és com una mena d'imposició fiscal. Sunyer va seguir una estratègia molt ben definida. No es tractava només de conquerir un territori, sinó d'organitzar-lo. El territori conquerit i el que ja posseïa. Sunyer vertebra el territori a partir de diversos elements que té. Utilitza la iglesia, utilitza els monestirs, on col·loca parents o gent propera seva que ajuda a que aquells diversos territoris tinguin un referent. És una col·laboració necessària entre els dos poders que regeixen la terra i els homes i és una manera per part del poder laic també de beneficiar-se de les capacitats organitzatives i de les capacitats d'engendrar riquesa del poder eclesiàstic. Arriba al comte i en allà hi munta un monestir. I aquella gent que vivien d'una manera més bé, més malament, més precària o menys, però que anaven vivint, de cop passen a ser vassalls d'aquest monestir. En part seran més pacífics. La relació del pagès amb l'abat és més pacífica i un pèl més garantida que no pas amb el senyor del castell. Estan tots situats en camins, que el camí és el dinamisme, són les venes de la terra. I els monestirs són un d'aquests punts d'acupuntura que es van creant en aquests entorns. D'alguna manera, tot i que estem en una civilització prou analfabeta, o gairebé completament analfabeta, és necessari que algú sàpiga llegir, sàpiga escriure, sàpiga el llatí. Com a mínim hi hagi una mínima instrucció bàsica, perquè els capellans han de dir missa, han de redactar els documents. La vida social als comtats catalans es regeix sobre la documentació. Els contractes de compra-venta, les cessions de terres, els testaments, les regalies, els processos. Advocats, jutges, han necessitat una enorme quantitat de gent que sàpiga controlar l'escriptura i la lectura. Això, bàsicament, es guarda, es forma en els monestirs. Hem guanyat! Com més s'extén el comtat, més feixuga es fa la tasca de govern. Digueu-me, coneixeu algú més apropiat que el meu estimat primogènit Armengol per governar els nous comtats? Digueu-li Comite! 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 Ho vaig prometre. Victòria! Comite! La gent d'aquella època tenia sentit comú i pensava amb lògica i racionalitat igual que puguem pensar ara. Per tant, era normal que ells, preveient a quina edat es moria la gent o a partir de quina edat començaven a envellir de manera perillosa des del punt de vista de la degradació, associessin el més aviat possible els seus descendents. En aquella època, els comtes tenien molt la sensació de que el seu poder era de caràcter familiar. El pare que cogoverna amb el fill és una cosa que passa molt també a França, és una manera d'assegurar que el fill serà el successor. En un moment en què el govern d'una dinastia, d'una família, no és tan segur, no és tan estable, no és tan assumit per tothom, doncs és forçar la successió. Si ja està governant amb mi, d'alguna forma ja li juraran fidelitat, tot i que encara no existeix el jurament de fidelitat, doncs quan jo mori, està assegurat que el meu fill governarà. Cuidado. Vinga. Els fills petits de Sunyer, Miró i Borrell,
Creixen sense responsabilitats com a governants perquè tothom sap que el títol de còmita serà per Armengol. Els dos nens també són aliens al que passa fora de les muralles de Barcelona, com els sorprenents atacs d'una estranya tribu nòmada que ve del nord i que acabarà canviant les seves vides. Els hongaresos o magiars eren una població una població nòmada que s'havia començat a establir a la zona d'Hongria i que des d'allà s'havien dedicat a fer ràtzies, a fer atacs per tot el regne franc i per tota la zona de la península itàlica. L'exèrcit carolingi sí que era molt poderós, però era molt lent. Els hongaresos, igual que els normands, arriben i se'n van i tu no has tingut el temps de reaccionar. Sembla que sí que van atacar diverses poblacions de tota la zona de la Garrotxa i de la Selva, que van passar per Barcelona, però van passar de llarg perquè, essent com era una ciutat ben fortificada, doncs no hi tenien cap possibilitat, i quan van arribar a Lleida es van trobar amb el mateix, que era una ciutat ben fortificada i que després d'uns dies intentant assetjar-la i entrar-hi, doncs que no ho van aconseguir i els musulmans els van derrotar de manera flagrant. Els musulmans van capturar dos magiars, els van portar a la cort de Còrdova i els van examinar com coses rares i van voler saber, perquè la curiositat domina, d'on venien i qui eren, i els van tornar al seu país amb una petita ambaixada andalusina per conèixer les terres dels magiars, la Hongria actual. Les fronteres orientals de l'imperi carolingi van ser travessades pels càssars, pels cumans, pels petxanecs i pels hongaresos, que van arribar travessant el sud de França, van penetrar el que seria la península ibèrica, van arribar a Lleida, van recular i van tenir enfrontaments amb els exèrcits comtals importants, o si més no les fonts en donen constància d'aquesta situació d'enfrontament. Primer van creuar el comtat de nord a sud, impunes, ara el creuen de sud a nord, i nosaltres aquí, creuats de braços, com si no existíssim. De què serveix un comitè que no controla el seu comtat? Pare, deixa'm que surti, els busqui i els derroti. No, estan fugint nord enllà. Atacar-lo seria un risc absurd. A les rates acorralades es creixen urpes de lleó. No! Em vas fer cogovernant, però ni tan sols em deixes decidir sobre els meus actes i la meva vida. Té raó. L'estic protegint. El teu fill té raó. Si és còmite, ha d'exercir de còmite. Quin comtat és aquest on les mares no amaguen els seus fills de la guerra, sinó que els hi ofereixen? Comitè, els hongaresos són una horda de desarrapats. Estan en desbandada. Serà una victòria fàcil. Estimat, el fill d'un còmite no s'ha d'amagar del dolor. Ha d'afrontar-lo i superar-lo. I quan torni victoriós, tothom veurà que és un digne successor de Sunyer. Estic cansat. Masses anys. Masses batalles. Potser teniu raó. Està bé. Està bé. Vaig jurar que mentre fos còmite no ploraria. Potser Armengol em faci plorar d'alegria i aquell dia li cedeixi gustosament tot el poder. Cap al 940, una expedició d'hongaresos, de magiars, va saquejar terres del Pla de l'Estany, va cremar una església de per allà. Els hongaresos, com que no han de fer res més que depredar, i van a cavall, en una època en què el cavall no és encara molt utilitzat per la guerra. Aquests tenen un armament lleuger, com els àvars, com els huns abans, arriben, maten, roben i se'n van i tu no t'has assabentat de què ha passat. I els magiars es van retirar per la Cerdanya i la interpretació que es donava era que Armengol hauria perseguit els magiars.
Comité! Què s'ha esdevingut? Fora, fora. Parla. Els hongaresos. Una gran batalla. Parla, parla. Vam agafar-los per sorpresa, Comité. Oh, i tant que sí. I doncs, victòria? Victòria, Comité. Els hongaresos fugen en franca desbandada. Victòria! I Armengol? Comité. Armengol va lluitar com un lleó. Va endinsar-se a les tropes enemigues, a cops d'espasa. Van encerclar el seu cavall, però n'eren tants que... Què m'estàs dient? El seu cavall. Els llancers van clavar 6 llances al seu cavall. Què m'estàs dient? Armengol! Potser no va ser això. És a dir, es pensava que hi havia hagut una expedició de magiars i la interpretació que es donava era que Armengol hauria perseguit els magiars i a Valltarga de la Cerdanya hauria estat mort en el curs d'una incursió. Però està per veure si no hi va haver-hi realment un conflicte entre els cosins. Per Urgell hi hagués mort en un combat amb el cosí Sonifred de Cerdanya, que és molt possible. El comte Sunyer va acabar els seus dies al monestir de la Grassa, on va, ingressar com un monjo, o per fer vida com un monjo, i aquest fet ens pot portar a pensar que podia tenir alguns problemes de consciència. Era un home, com a l'època, amb fe religiosa, que aspirava a la salvació de la seva ànima. Les situacions de persones que per edat es retiraven a convents per deixar els successors, de vegades podia ser provocada també per situacions de desgràcies personals. Escolta, m'ha passat això, jo ja plego, tanco, baixo la persiana i que s'oblidi que un altre agafi el tema. Hi havia potser 2 coses que pesaven a la seva consciència. Una, havia tingut alguna acció ambiciosa en les terres del Ripollès, perjudicant el monestir de Sant Joan, sobre el qual els seus parents de Besalú i Cerdanya hi tenien uns drets que potser ell havia menystingut. I l'altra cosa que potser li pesava en la consciència és la mort del seu fill gran, Armengol. Sunyer va governar molts anys i va deixar una petja molt clara al territori. S'ha dit d'ell que va crear estructures d'estat. Però contra les seves previsions, qui acabarà succeint-lo com a còmita seran els seus fills Miró i Borrell. Però això ja és un altre conte. O 2.
I en el següent capítol, que dos nens hagin de governar junts preocupa a tothom. I més quan el sarraí Almansor, el general més temible de tota l'Àndalus, organitza atacs contra el món cristià i es disposa a saquejar Barcelona. Els comtats demanaran ajuts als seus aliats, els francs i fins i tot el papa de Roma. Però tot és més complicat del que sembla i cada cop se sentiran més sols sota l'ombra de l'amenaça andalusina.